amics capellans, hem escrit una carta oberta als catòlics i a tots els homes i dones de bona voluntat d'Espanya. Carta oberta als catòlics i a tots els homes i dones de bona voluntat d'Espanya pel respecte i la concòrdia. Des de Catalunya, 3 de desembre 2017. Benvolguts germans i conciutadans. Com a cristians i profundament preocupats per la situació generada a Catalunya i a Espanya arran dels fets ocorreguts en els últims mesos en referència al procés català, volem compartir amb vosaltres unes breus consideracions que esperem que puguin contribuir a una millor convivència social a Catalunya i a unes relacions més justes i harmonioses de Catalunya amb Espanya. Ens dirigim a vosaltres, us sentiu espanyols i que estimeu Espanya. Nosaltres ens sentim catalans i estimem Catalunya. Però estem segurs que per damunt de qualsevol causa creiem tots que la màxima llei que ha d'inspirar la societat és el reconeixement de la dignitat de tota persona humana i el respecte dels seus drets fonamentals, juntament amb l'esforç de tots per acollir i tractar d'entendre les raons que mouen uns i altres a pensar i actuar com ho fan. El contenciós entre Catalunya i Espanya s'ha plantejat reiteradament fa anys i segles. Ja el 1985, els bisbes de Catalunya van formular de manera clara i respectuosa la seva visió sobre aquest tema en un document citat sovint com a referència. Cita: com a bisbes de l'Església a Catalunya, encarnada en aquest poble, donem fe de la realitat nacional de Catalunya modelada al llarg de 1000 anys d'història. I també reclamem per a ella l'aplicació de la doctrina del magisteri eclesial, els drets i els valors culturals de les minories ètniques dins d'un estat, dels pobles i de les nacions o nacionalitats han de ser respectats i fins i tot promoguts pels estats, els quals de cap manera poden, segons dret i justícia, perseguir-los, destruir-los o assimilar-los a una altra cultura majoritària. Final de la cita del document Arrels Cristianes de Catalunya, el número 8. Aquestes paraules dels bisbes catalans ens recorden les del Papa Sant Joan Pau II a les Nacions Unides. Cita: el dret de les nacions a l'existència és certament el pressupost dels altres drets d'una nació. Ningú, doncs, ni un estat, ni una altra nació, ni cap organització internacional no està mai legitimat a considerar que una determinada nació no és digna d'existir. Sobre aquesta base, una part molt significativa de la població catalana ha manifestat explícitament que vol ser reconeguda com a subjecte polític sobirà amb la capacitat i el dret de decidir lliurement el seu futur polític. Sigui aquest continuar tots com un sol estat o bé constituir un nou estat català que vehiculi i articuli unes relacions polítiques i econòmiques diferents entre Catalunya i Espanya. Molts catalans volen la independència i també molts catalans se senten espanyols i volen seguir Espanya. Per això cal afrontar la decisió sobre el futur de Catalunya amb un exquisit esperit de diàleg i de confiança recíproca, perquè siguin respectats amb la màxima delicadesa els drets tant de la majoria
com de la minoria. L'objectiu de tot aquest procés no és fomentar la confrontació, sinó precisament el contrari. I lamentem profundament tot el que ha contribuït a alimentar la tensió i l'agressivitat. Creiem necessari un nou acord que faci possible una convivència respectuosa entre Catalunya i Espanya, fruit de negociacions amistoses i de pactes acordats. Entre vosaltres hi ha persones amb altes responsabilitats polítiques, econòmiques i judicials, o bé amb la capacitat d'incidir en l'opinió pública. Ens dirigim especialment a vosaltres que podeu influir decisivament en un canvi de rumb que faciliti el diàleg i una millor coexistència, lluny de tota violència i fractura social. En aquest sentit, considerem injust i desencertat l'empresonament dels membres del govern català i dels dirigents de l'Assemblea Nacional Catalana i d'Òmnium Cultural. I ens entristeix també l'exili forçat del president Puigdemont i la resta dels seus consellers. Quan almenys 2 milions de ciutadans catalans avalen la seva acció, ens sembla evident que no ens trobem davant d'una acció delictiva per part d'uns polítics sense escrúpols que es volen saltar les lleis, sinó d'un problema polític seriós que demana coratge i amplitud de mires als responsables de l'Estat. Us demanem, per amor de la justícia i en vista al bé comú de tots els catalans i espanyols, que feu tot el que estigui al vostre abast, no només per al seu alliberament immediat, sinó també per a la cancel·lació de les querelles judicials presentades. Aquest repte no és fàcil, però després d'un fracàs sempre és possible tornar a trobar de nou el diàleg i la comprensió mútua. Mirem-nos a la cara i escoltem-nos, i no anteposem cap projecte polític als grans valors que ens han de caracteritzar com a éssers humans i si tenim fe com a creients. Cordialment, hi segueixen les signatures de més de 200 mossens i esperem que en poques hores siguin milers i milers d'altres catalans que signen aquest manifest.